Original Booth la podem definir com familiar, sostenible i internacional. Som una companyia que des dels orígens, fa 30 anys, es va fundar la companyia el 92. Hem apostat sempre per la sostenibilitat entesa com impacte social, impacte mediambiental, impacte en el planeta. La generació de valor compartit, d'alguna manera, està intrínsecament dintre de l'estratègia de la companyia. Entesa la sostenibilitat com a l'eix econòmic, social i mediambiental i combinant aquests tres eixos. El nostre icònic original ve d'ampolles de PET reciclades, en un 95%. Estem en un municipi, diguem-ne, que petit i necessitem captar talent en aquesta companyia internacional arreu, amb la qual cosa hi ha algunes iniciatives en aquesta línia. Per exemple, hem potenciat molt poder conciliar vida familiar i professional al teletreball. I una de les polítiques que tenim a la companyia és 3 dies a la setmana teletreball, 2 dies presencial a les oficines de Booth. A dia d'avui, el 90% del que venem ho fem a Igualada. I aquest 10 restant estem en procés de portar-ho cap a Igualada. Per aconseguir això, necessitem també personal amb els talents dintre de l'ofici de confeccionar. I llavors, amb aquesta necessitat de negoci i en aquesta aposta sostenible i social de la companyia, hem llançat aquesta iniciativa d'escola de confecció. Al final, la trajectòria de 30 anys ha estat una i clara, sí? Apostar pel territori i apostar per la sostenibilitat i apostar per una marca internacional, amb la qual jo crec que el fil conductor els propers anys seguirà en la mateixa línia. Sostenibilitat, internacional, aquesta ha de ser la línia de la companyia de futur.